home, clar, s'obre la porta de la solidaritat de manera directa. És a dir, més enllà de participar en algunes entitats amb una aportació econòmica, de portar uns paquets d'arròs i d'aliments quan fan una crida, de portar unes mantes i un material escolar quan fan una altra crida. Més enllà d'això, s'obre la possibilitat de tu amb la teva feina, jo amb la meva feina, nosaltres amb la nostra feina, anar directament a donar un cop de mà. I també s'obre la possibilitat al 93 de pensar aquesta falsa modèstia, dir, nosaltres som uns herois, nosaltres ens anem allà, que ho estan passant tan malament, i nosaltres anem a ajudar. Això dura mentre dura el viatge d'anada. Quan tornes ja te n'has adonat de que sempre més qui rep la masterclass de la vida ets tu, és a dir, qui és ajudat és el pallasso. Tu vas allà a fer espectacles, van molt bé, riuen, s'ho passen molt bé, però qui s'emporta una sensació de com va el món i com va la vida és el pallasso. Per tant, he col·laborat des de llavors, he fet, em sembla, 14 o 15 expedicions, he estat diverses vegades a Bòsnia, Herzegovina durant el conflicte, a Kosovo, Sàhara, al terratrèmol de Perú, hem estat al Senegal, hem estat al Txad, a la Índia pels nens fills de la prostitució de Bombai, hem estat, no sé, a diferents llocs, 14 o 15 expedicions, jo i tants altres pallassos.